Ara sí que la manera de treballar ha canviat una mica, perquè ja tens una mica en ment com quedarà si ho fas llavors en paper. Entonces, clar, te trobes que moltes com aquesta ja t'ocupen tota la pàgina. Bueno, pues, ja sé, saps que aquestes són per entremitjos i coses. I això és disseny de personatges? Exactament. Això són aquests. Aquest, en concret, és el primer dibuix que vaig fer de l'Ocre, quan m'envia el guió al Josep. La primera prova de personatge? Primer. Vull dir, per això és una mica... Ja vaig anar polint una mica, això és l'esborrany de la portada, i això són una mica tots els personatges secundaris que van apareguent, i això ja és, diguem, també és una mica, això és, diguem, tot això del primer tom, això és el segon, i això són els últims del tercer. La tònica general, que és com molt més clàssica. El que hem dit és, abans, la revista Tulu, com li diguem, és l'única revista de terror que en aquest moment s'està publicant, l'única revista de còmics que està publicant a Espanya. Estan sortint 2 números a l'any i ja en tenim 10 publicats amb algun especial i hem volgut dedicar una vitrina només dedicada a aquesta vitrina i podeu veure tots els exemplars que s'han publicat fins ara. Torno a repetir, l'única revista de terror que hi ha en aquest moment a Espanya, i veureu també aquí a la dreta sobre la revista ja en anglès, el número 1 publicada en anglès per als Estats Units, pel mercat americà. En aquesta altra vitrina és allò la prova, no? Quan diem que és un personatge universal, ostres, doncs aquí, escolta'm, ho toquem, i aquí teniu els còmics realment internacionals, no? Pocs còmics en aquest moment en Espanya, pocs còmics poden presumir d'estar publicats en 7 idiomes diferents. Pocs còmics poden presumir. I aquí, la vitrina, ens direm amb l'autor que ens ho expliqui, aquests són originals del llapis que hem dit, doncs perquè veieu una miqueta com treballa ell abans de convertir-ho en el que he vist penjat amb els quadres. Això el que veiem aquí és una mica un abans i un després. Aquestes 2 làmines d'aquí són realment les primeres tires que vaig fer amb els primers guions. El tema és que el Josep viu, que és el guionista, ell viu a Mallorca. Jo soc d'Eivissa però visc aquí. Doncs clar, ens veiem molt poc i quan estàvem començant és que pràcticament no ens vàrem veure les cares fins que ja portàvem una feina feta. Doncs clar, ell enviava els guions per internet i anàvem fent proves. Diem que aquestes van ser les primeres, aquestes 6 són de les primeres tires que es van fer. Són, clar, ja veieu que aquí era com tot molt més artesanal, ho feia en colors, ho feia amb... I això de quin any estem parlant? Això deu ser del 2004-2005.